Doncs la resposta és que no, que no. Sembla una paradoxa, perquè si pensem que tenim un territori metropolità que és molt variat, molt productiu, com és l'Horta de València, fins i tot la FAO ha destacat estos dies com un exemple de resiliència contra la pandèmia, la realitat en la que ens trobem és que aquesta horta que ens envolta no està alimentant de manera majoritària a la ciutadania de València. Per tant, amb tot aquest panorama, crec que la clau per avançar està en aconseguir resiliència alimentària. Resiliència i relocalització dels sistemes han de ser dues paraules que deuen anar de la mà. Una de les principals solucions ha d'estar en centrar el foment de la producció i del consum local, perquè sols així tindrem assegurada una disminució dels riscos de les interrupcions en la cadena agroalimentària i sols així es va reduir dràsticament la inseguretat. Si pensem en tots els beneficis dels que genera un model basat en productes de proximitat, podríem dir alguns d'ells, com per exemple beneficis per a l'economia local, per al petit i mitjà comerç, afavoriria la vitalitat del món rural, permetria substituir la presència d'aliments quilomètrics en les dietes per productes de quilòmetre zero, reduiria el canvi climàtic, reduiria la concentració de poder en unes poques multinacionals. Per tant, necessitem, per afavorir la transició verda de la ciutat, avançar decididament cap a un model d'alimentació resilient que estiga basat en aquests sistemes alimentaris locals, que siga sostenible ecològicament i que assegure una alimentació sana per a tota la població.